Hola a tothom! Què tal? Com esteu? Bueno, ja he tornat del Camino de Santiago i ja he reposat una miqueta. Confirmen que tenia un esguins bastant interessant. Porto ara tota la cama embenada. M'han fet un vendaje de compresión o algo així i m'he d'estar una setmana sencera de supuestamente reposo absoluto. No sé si ho aconseguiré. Però, bueno, us vull fer una miqueta de resum de com he viscut jo l'experiència del Camino de Santiago. Us vull fer alguns tips, que ara estem super anglosajones, no sé, consells que crec que t'us pugui servir, sobretot inversió a nivell econòmic per a poder fer este Camino de Santiago, perquè jo no sé vosaltres, però per a mi ha sigut bastant car. El concepte que jo tenia de Camino de Santiago és molt diferent al que m'he trobat. Però bueno, anem per parts. En primer lloc, l'anada i la tornada. Jo vaig anar en avió, vaig fer el Camino de Santiago Portuguès Central, vaig agafar un avió des de Barcelona hasta Oporto, que me va costar 52 euros, afegint un extra de 27 per a poder entrar la motxilla. Un cop vaig estar a Oporto, vaig haver d'agafar un autobús d'Oporto a Valença, que és l'última població abans de creuar la frontera de Portugal en Galícia, que me va costar 19 euros. La veritat és que el conductor me va voler intentar tangar un euro perquè me va dir 20, li vaig demanar un tiquet i després me va dir que no, que n'eren 19. Bueno, la tornada la vaig fer en tren des de Santiago de Compostela fins a Tarragona, que és on visc jo, i me va costar 60 euros aproximadament. Tema albergs. Aquí yo me vaig quedar molt sorpresa perquè ChatGPT te va a decir unos precios que no son, están muy lejos de la realidad. Los albergs valen una mitja de 20 euros cada nit. T'os posaré per aquí, en algun lloc, t'os posaré el que vaig pagar a cada alberg, cada nit, tenint en compte la primera nit que va ser el dia que jo vaig arribar. Jo vaig començar el camino al dia següent, però és una nit que hi vaig haver d'estar i vaig dormir a l'alberg. Respecte als albergs, què et donen els albergs? Un llençol, una manta, en el meu cas, perquè he anat en temporada que encara feia una miqueta de fred, i un cubrealmohada. Si necessites extra de tovallola, te cobren 1 euro per llogar-la. Si vols fer lavanderia, la majoria dels puestos valia el mateix, que jo ho recomano bastant. Són 4 euros la rentadora més 1 euro secar. Són per 5 euros, a mitja setmana te fas una rentadora i així t'evites portar tanta roba que a continuació en parlarem. Però són extras que també has de tindre en compte. Tema menjar, menús. Sí que és veritat que pràcticament tot arreu, o quasi tot arreu, fan menús de peregrino. Són uns menús que estan molt bé, menges bastant, perquè allà a Galícia faigues el que faigues, menges bastant, i més o menys oscil·len entre els 10 i els 15 euros. La majoria estan més aviat decantats als 15 euros que no pas als 10, per tant jo he fet un aprox de 14 euros. Si cada dia fas un menú de 14 euros, jo he estat 7 dies, pues 14 por 7, lo que salga. A molt barat que ho vulguis fer, falten els esmorzars, sopars, tot aquest tipus de coses que aquí cadascú, segons la seva butxaca o les seues ganes de gastar, pues gasta més o gasta menys. Jo, per exemple, algun dia me vaig cuinar per a no haver de gastar tant en menús, però suposem que mínim 10 eurets per dia, ja sigui per esmorzar o per sopar o alguna cosa així, te'ls gastes. 10 eurets per dia, 7 dies, efectivament, 70 lereles més. Més coses, souvenirs, recuerdos, la típica conxa que tots portem a la motxilla, jo m'he comprat unes arracadetes, extras, tot ho estic fent a la baixa, que ho tinguéssiu en compte. Cositas, he puesto 20 euros, aprox, però pot ser que en siguen més. I, per últim, quan acabes de fer el camino i vas a l'oficina perquè et faiguen el certificat i tal, tens dos tipus de certificat. Un, que és gratuït, en el qual te diuen que, en llatí, que fulanita de tal ha fet el Camino de Santiago. Ok. Un altre, si tu vols que conste els quilòmetres que has recorregut i de quin punt a quin punt, val 3 euros. A més, si vols que et doniguen un tubo de cartró on posar els paperets per a que no se t'arruguen, són 2 euros més. O sigui que en cas de que vulguis el pack completo de certificado de peregrinaje són
5 euros más. I tot plegat suma la friolera de 450 euros o més. Per últim, hi ha una opció que és força interessant per qui la vulgui, que és que si no vols fer totes les etapes, no les vols fer en la motxilla, hi ha un servei que et porten la motxilla de l'alberg on tu has passat la nit a l'alberg que hagis reservat per passar la nit següent. Este servei costa 6 euros. Jo ho vaig fer servir a l'última etapa perquè eren molts quilòmetres i ja tenia molt mal de peus i ho considerava bastant necessari i no me n'arrepentixo gens. Per cert, a todo esto, si no heu vist els meus vídeos del camino, pues home, dic jo que no costaria res entrar al meu canal de YouTube i mirar-vos els resums diaris que he fet de la meva aventura al Camino de Santiago. I si doneu like i te subscriviu, pues esto ja seria superguai. Punto número 2, la motxilla. Ara us poso un vídeo per a que veiéssiu que me vaig pesar la motxilla justet quan vaig arribar per a saber quant pesava. Dentro vídeo. Pues me disposo a pesar la motxilla abans de buidar-la para saber aprox quin pes portava. A ver si puedo. Si hago así y la pongo por aquí. 8,9 kilos, casi 9 kilos de pes portava la motxilla. Pues eso, quasi 9 quilos de motxilla, totalment excessiu. Coses que jo vaig portar innecessàries que no calen per a res a dia d'avui, tal com està ja muntat el Camino de Santiago. El sac de dormir no és necessari. Potser anteriorment, fa anys, no hi havia tants albergs, hi havia més possibilitat de que et quedessis fora i que per tant haguessis de dormir en un sac a la mano de Dios. Ja no és així. Hi ha albergs a punta pala, hi ha albergs públics, hi ha albergs privats, vull dir, hi ha albergs de tots els tipus habidos i por haver i no hi ha possibilitat de que hagis de dormir fora. També és veritat, però, he de dir que jo he anat en temporada baixa. Suposo que en temporada alta pues la cosa deu canviar una mica. Pero también te digo, hacerte un Camino de Santiago en julio o agosto, jo no t'ho recomano, tu sabràs què fas. Per tant, sac de dormir no cal, és pes innecessari. A mi ChatGPT me va recomanar que m'emportés, per si de cas, uns estris mínims per a cuinar, en cas que volgués cuinar. Me vaig emportar una cassoleta, un colador i una pala i coberts. No és necessari. Tots els albergs estan suficientment equipats d'estris per a que tu pugues cuinar si ho necessites i la veritat és que allí la gent, més borde o menys borde, els peregrinos, tots eren bastant nets. Vull dir que està tot molt netet, molt cuidadet, molt correcte. No te lleves nada para cocinar, no és necessari. Botiquín. A tots els albergs, per normativa, per llei, han de tindre un botiquín que estigui al dia de caducitat. Per tant, si tu et vols endur unes tirites, per lo que pueda ser, o un kit molt bàsic, per si de cas, d'acord. Però no et portigues ni el betadine, ni la gasa de no sé què, no és necessari res de tot això, perquè a tots els albergs hi ha sempre un botiquín que ha d'estar disponible per a tu i, per tant, tot això són pes innecessari que t'estàs posant a la motxilla i coses que al final pràcticament ni farà servir. Punto número 3. La roba. Estaria dins del punt 2 perquè és la motxilla, però bueno, en fi, així poso diferents punts. Jo recomano que els pantalons que portigues de caminar, jo anava en els mateixos pantalons rotllo legging curts que faig servir per a fer esport, doncs estos mateixos. Però tenen butxaques. Per què ho dic? Perquè crec que si portes aquest tipus de pantaló també t'estalvies portar més pes a la motxilla, perquè l'aigua la pots portar en una butxaca, el telèfon en una altra. Jo personalment considero que és bastant còmode, almenys a mi me va semblar bastant pràctic. Sigui com sigui, si fas una travessia de 7 dies aproximadament, de 6 etapes com vaig fer jo, en 2 pantalons i 2 samarretes ne tens més que suficient. Per què? Perquè, uno, vas a fer el Camino de Santiago, no has d'anar lo més net ni la més polida del món. Ahí todos olemos como olemos i ja està. I a més, com tens el servei de lavanderia, tu a mitja setmana te ho neteges, i aquí paz i després glòria. A més, també hi ha vegades que tu pots netejar una miqueta mà, ho aireges i pel dia següent ho tens net. O sigui que, cuanta menos roba portigues, el por si acaso del pantalón largo porque esto y porque lo otro, para vestir porque luego... Olvídate, ropa de deporte, 2, 3 pantalons, 2 curts i un llarg, en funció de la temporada que sigui, i 2, 3 samarretes a lo sumo, prou. Bragues, calçotets, calcetins, el mateix, 2, 3, que tu pugues netejar mitja setmana i ximpunt. Jo he anat ara a la segona setmana de maig i durant tota la setmana m'ha plogut. Per tant, què és important? Pues portar un xubasquero, òbviament, i un pantaló impermeable. Això sí que ho recomano moltíssim. I xancles.
xancles per a descansar el peu, per a dutxar-te, per a estar per l'alberg d'una manera més còmoda i que el peu descanse d'estar tot el rato tan tancat. D'altres coses que puguen ser evidents, però que bueno, no està de més dir-ho, doncs crema solar en cas de que vagis en temporada que faigui sol. Si ets una persona que li suen molt els peus o alguna així, doncs sempre està bé portar lubricant i coses així. Por supuestísimo, el calçat ha de ser un calçat adequat i que estigui usat. No tots compresseu les bambes justet el dia abans per a començar això, perquè llavors sí, moriréis en vida, però si és una bota alta, quasi millor. I jo me penso que ja ho he dit tot. Si em deixo alguna cosa, pues lo siento mucho, però esto es lo que hay. A nivell personal ha sigut una experiència que sí, m'ha agradat. Quan me pregunten si la tornaria a fer, la resposta és sí, però en una situació econòmica millor que la que tinc ara. Jo havia calculat una despesa de 350 euros i entre pitos i flautes se me n'ha anat a la friolera de més de 450. I t'us puc assegurar que jo he sigut molt, molt estalviadora. No he gastat massa, inclús hi ha hagut dies que m'he cuinat per a no haver de gastar més de lo necessari. He intentat buscar en tot moment els albergs més barats i tot i així, per al meu gust, m'ha suposat un gast econòmic molt, molt bèstia. Crec que el que hauria de ser com un viatge personal, místic, no sé, llámalo X, como muy interior, muy tal, al final estàs carregant una motxilla, camines durant molts quilòmetres, tens la possibilitat d'estar molt en tu mateix, en tu mateixa i pensar i demés, no hauria de suposar un gast econòmic tan elevat. Entenc que es vulgui fer negoci, també, i jo això ho respecto moltíssim, però que els albergs ara, a dia d'avui, valguen la majoria 20 euros per donar-te un llençol i un cobrelmohada en un matalàs típic de gimnàs d'institut, jo personalment ho considero molt, molt car. Ara bé, els paisatges que jo he vist, la natura, el contacte en un mateix i el fet de poder estar en tu mateix i veure tanta gent de tants llocs diferents fent el mateix que tu, doncs això sí que és bastant xulo de viure. I ja estaria. Hasta aquí el meu resum. Espero que t'os servisca. Jo t'os animo a que ho féssiu. Trobo que és una experiència que tothom en algun moment hauria de viure i sobretot sol o sola. Crec que és molt important fer-ho així perquè és com realment connectes en la natura i en el significat de l'experiència, a mi parecer. T'os recomano que ho féssiu, però que tinguéssiu en compte que poc més. Espero que t'us hagi agradat estos consells o aquestes recomanacions que t'us he fet. En cas que sigui així, pues me podeu donar un like, us podeu subscriure al canal, que me faria molta il·lusió i m'animaria molt i m'ajudaria molt, i moltes gràcies. I pues mos veiem en pròxims vídeos, que ara segurament pues ja tornaré una mica a la turra de los vídeos parlant de psicologia. Oh, vaya, que vagi molt bé i hasta la pròxima. Adeu. Esto está encendido, ¿no? Esto está encendido. Hola a tothom! Què tal? Com esteu? Ja he tornat del Camino de Santiago. Esta palma, potser aquí, justet davant del micro, no deu estar massa bé, segurament.